Soc la Meritxell Sánchez Amat, soc metgessa de família, treballo al CAP Besòs de Barcelona i soc també membre del Fòrum Català d'Atenció Primària. La manca de finançament i de poder que té l'atenció primària en el nostre sistema fa que no puguem donar l'atenció que volem als nostres pacients, que moltes vegades les persones no puguin ser visitades per la seva metgessa i la seva infermera de referència, que tinguin problemes per aconseguir visita en un temps raonable, i això doncs, fa patir les persones, afecta la seva salut i també ens fa patir a les professionals. Per això pensem que cal dedicar el 25% del pressupost als equips d'atenció primària i també que dins del sistema es doni a l'atenció primària el poder que necessita perquè el coneixement que té dels pacients repercuteixi en una millor atenció a les persones i en un millor ús dels recursos econòmics.